Aquest és l'exemple del que, per el que nosaltres no estem d'acord amb el pla del Carmel, doncs, que els grups de l'oposició doncs, vam fer doncs, que no es pogués aprovar. No hi estem d'acord perquè aquí ho podem veure, no? És a dir, el que fa aquest pla, bàsicament, és tirar casetes com aquesta, casetes petites que tenen un espai que esponja al barri per tirar-ho i fer pisos. Això per nosaltres no és esponjar el barri, per nosaltres és al revés, és encara doncs, posar més habitatges en un barri ja de per si molt dens. Per tant, nosaltres no estem d'acord amb aquest pla per diferents motius. Evidentment no hi vam estar d'acord per la forma en com aquest pla es va portar a aprovació, però tampoc per la per el fons, i aquest és un dels exemples, en trobaríem molts altres. Si tot el barri, allà on veieu una caseta baixeta, la tiren per fer pisos. Nosaltres no hi estem d'acord. Podem estar d'acord amb algunes actuacions molt concretes, i en aquestes doncs, ens podríem sentar i veure com ho podem fer, però no amb exemples com aquest, que és un d'ells, que després en podem veure altres. Per tant, nosaltres què demanem? En primer lloc, i sobretot, que es parli amb els veïns, amb aquesta gent afectada, que no pot ser que s'hagin assabentat, que estan afectats, perquè aquesta gent no estava afectada, i que s'assabentin a través d'un doncs, mitjà de comunicació que de cop doncs, els afecta. Això no pot ser. Primer, sentar-se amb els veïns, parlar amb les plataformes que ara s'han constituït, i un cop s'hagi acabat de parlar amb aquestes plataformes, doncs nosaltres mirarem quina part del pla podem posar-nos a treballar. Però n'hi ha moltes, com aquesta, amb la que no hi estem gens d'acord i que en cap cas donarem suport a un pla que inclogui 200 milions.